Rodatge d'una superproducció als Jardins de Santa Clotilde. Fitel Network us ofereix aquesta notícia. Aquesta setmana s'està duent a terme el rodatge d'una gran producció a Lloret de Mar. L'escenari escollit són els majestuosos Jardins de Santa Clotilde, que aquests dies romanen tancats per la gravació. Un equip de Fitel s'hi ha desplaçat per comprovar in situ l'impressionant desplegament logístic que hi ha als voltants. Equips de producció, so, il·luminació i un gran campament per tal de donar servei al gran nombre de persones que treballen en aquest rodatge. Fonts no oficials i diversos comentaris a les xarxes socials apunten que es tractaria de la productora HBO relacionada amb l'univers de Joc de Trons. Elisabet Keegan, directora gerent de Lloret Turisme, ha destacat l'importància de la producció. Que tenim aquests dies, com heu pogut veure, és gros, les dimensions i tot el que envolta el jardí ja fa veure que és una gran producció. Nosaltres coneixem el nom de la productora, han demanat que no transcendeixi el nom ni el títol de la producció ni el de la productora. Evidentment és una gran plataforma de contingut audiovisual internacional, per tant esperem que tingui una gran repercussió. Keegan ha remarcat l'impacte que té per Lloret de Mar aquesta mena de rodatges. Aquest tipus de rodatges el que fan és, primer, aquests dies, generar dinamització econòmica al municipi, perquè hi ha una gran crew, un gran equip de rodatge que el formen una cinquantena de persones que dormen, que s'allotgen a Lloret, que necessiten de serveis de tot tipus, tant de qüestions de seguretat com de càtering, d'allotjament, etc. Per tant, hi ha un impacte directe tots els dies i les setmanes de rodatge cada vegada que tenim alguna producció d'aquest tipus, i després, sobretot, l'impacte que en termes de promoció i comunicació, i més amb la imatge del tòpic de Lloret, que sovint costa veure d'altres espais, i en aquest cas als Jardins de Santa Clotilde, s'espera una repercussió important. És més, a dia d'avui també tots els seguidors de sèries o de pel·lícules el que fan és generar aquestes visites curioses a les localitzacions, com hem pogut veure amb el cas de Zumaia, per exemple, amb Ocho apellidos vascos o Juego de Tronos, Sant Juan de Gaztelugatxe, Girona i el Barri Vell, tot això. Per tant, per nosaltres hi ha un impacte directe a posteriori generant aquestes visites i aquesta imatge, diguéssim, diferent del que és la destinació de Lloret de Mar. Aquests rodatges són possibles a la feina que desenvolupa la Lloret Film Office, un departament dins de Lloret Turisme que facilita tràmits i gestions a les productores. El Lloret Film Office el que fa, sobretot, és, i al llarg de tots aquests anys, entendre les necessitats d'un productor audiovisual, d'un localitzador, saber el que necessita i ajudar-lo en tot aquest procés. Ja qüestió facilitar tots els formularis, pel que és ocupació de via pública, per exemple, organitzar les visites de les diferents localitzacions, poder fer propostes concretes en base a les necessitats de guió, per exemple. I en aquest sentit, contactar amb localitzadors, d'altres ja ens coneixen i venen de forma recurrent, de tota manera també en busquem nosaltres, nacionals i internacionals, perquè coneguin el potencial de Lloret en l'àmbit de la creació audiovisual. Fitel Network és l'empresa que proveeix de serveis de fibra i xarxa a la productora del rodatge. La gravació s'allargarà fins a mitjans de setmana. Un cop acabada, els accessos als jardins tornaran a estar oberts al públic. Hace más de 10 años nos propusimos estar a tu lado. Desde entonces no hemos dejado de trabajar en ello. Más de 30 kilómetros de fibra óptica propia por todo Lloret de Mar, velocidad real y fibra simétrica en todas las conexiones. Más de 50 hoteles y 150 pequeñas empresas. Conectividad en cada punto de Lloret de Mar. Compartimos el camino para seguir creciendo juntos. Yo soy Fitel.